Hola, què tal? Bon dia. Avui l'Associació Espanyola contra el Càncer, enguany, millor dit, complix el seu 60 aniversari i avui, que és el dia que més diners trau, i així al carrer, torna a fer-ho. 66.000 vidrioles com aquestes podran veure si ixen als carrers de tot Espanya. Les portaran 16.000 voluntaris i hi haurà 6.000 taules petitòries com esta arreu del territori espanyol, distribuïdes en diferents punts amb afluència de pas. S'espera replegar molts diners per a la causa del càncer que afecta en Espanya 1,5 milió de persones. Cada any es diagnostiquen 200.000 casos nous que afecten un 75% a dones i una de cada 4 persones és un home. Així a la nostra comunitat tenim la delegada en València. Bon dia. Quants diners espereu arreplegar i a què penseu destinar aquesta quantitat? Hola, buen día. Esperamos superar las cifras del año pasado. El año pasado recaudamos la cantidad de 325.000 euros, que es una cantidad importante. Lo hacemos gracias a las 136 mesas que tenemos por toda Valencia, que están atendidas pues, por las presidentas y muchos voluntarios. ¿A qué vamos a destinar el dinero? Pues siguiendo un poco nuestra labor, queremos destinarlo a informar a la sociedad, sensibilizar, fomentar la prevención primaria, la prevención secundaria y un apoyo importante a la investigación, porque es básico para que de aquí a unos años pues, las condiciones de vida de los afectados pues, mejoren. Moltes gràcies. Han dit sempre que els valencians són un poble solidari, que no es diga que enguany aquestes vidrioles no van a sonar més fort que l'any passat.